les illes sostenibles. Un món globalitzat d'ecologia no és possible. Especular amb la terra és més factible. Passant per damunt i tu on ets? Destrossat sense miraments. No volem un hospital construït a fora vila. No volem un camp sembrat ple d'autopistes. Qui estima Mallorca no la destrueix. Qui no estima la terra se'n vagi d'aquí. Qui estima Mallorca no la destrueix. Qui no estima la terra se'n vagi d'aquí. Se'n vagi ja d'aquí. Defensant el medi ambient han fet una illa insostenible. Espais carregats de riquesa infinita són objecte del seu punt de mira. No volem una terra sense arrels ni viure enfonsat en el ciment. Salvem Mallorca, encara hi som a temps. Mobilitza't ara, és el moment. Qui estima Mallorca no la destrueix. Qui no estima sa terra se'n vagi d'aquí. Qui estima Mallorca no la destrueix.